A Spanish expert has said that people will no doubt see an increase in the volume of freight transported by the China-Europe freight trains. With 82 routes reaching Europe, the China-Europe freight trains now reach 196 cities in 24 European countries, transporting more than 50,000 types of goods. By the end of July, the total number of train trips had surpassed 57,000, with shipments of 5.3 million 20-foot equivalent units of goods worth nearly $300 billion. El transport ferroviari entre Xina i Espanya va incrementar moltíssim en poc temps. En la relació comercial amb el sud-est asiàtic i amb la Xina fa que la major part de les mercaderies es moguin per via portuària. Per tant, en termes percentuals, encara la quota de mercat del ferrocarril en aquesta ruta és molt baixa, però el que vol dir també que té molt de marge de creixement. Sí que el que veurem és segurament un creixement dels ramals, o veurem un increment de l'escala, de la quota que aquest ferrocarril tindrà en el trànsit complementant l'aeri i el marítim.